Futbol, bàsquet, gimnàstica rítmica, multiesport, casal d'infants... D'opcions, n'hi ha moltes. Aquest serà el pla per molts nens i nenes de la ciutat de Reus per aquest estiu a l'espera del retorn a l'escola el mes de setembre. En el cas del Salleure, es tracta de la primera vegada que ofereixen els seus serveis d'activitats de lleure a la ciutat de Reus. Amb la pandèmia superada i una situació de sequera extrema, treballaran amb setmanes tematitzades i prepararan les activitats d'aigua amb una mirada sostenible. Pel que fa al nivell d'inscrits, ja compten amb la confiança d'un centenar de famílies, malgrat que la porta sempre està oberta per a aquells que s'hi sumen a última hora. Nosaltres, com a tret característic, és que la inscripció no es tanca mai, sempre tenim places obertes, llavors això ens permet que hi hagi la família que avui tingui una necessitat o que no es planifiqui o que no tingui la planificació feta i pugui inscriure diumenge a la nit a un infant perquè vingui dilluns, o bé la gent que es planifica i ho té, no tanquem mai places i llavors sempre està obert. Així, esperen que a mesura que avancin les setmanes creixi el nombre de nens i nenes que s'apuntin a gaudir de l'estiu al Salleure.